dic Núria Güell, soc artista. Aquesta exposició es titula Mesures de desajust, al·ludint a les mesures d'ajust, a les medidas d'ajuste que ha aplicat l'Estat en relació a les retallades, i d'alguna manera analitza les finances tant a nivell estatal com a nivell privat. Està composta de 4 treballs, 3 d'ells que he fet juntament amb l'artista cubà Levi Horta. Els 3 primers treballs, que són els que hem fet amb en Levi, són de la sèrie Arte Político Degenerado. I el primer projecte, doncs, el que vam fer va ser gastar-nos tot el pressupost de producció, que eren diners públics, de la Generalitat de Catalunya, per crear una empresa en un paraís fiscal. Per fer-ho, el que vam fer va ser assessorar-nos amb la gent de SADE, que eren els que havien assessorat a Urdangarín i els últims casos de corrupció com més escandalosos a Catalunya. Doncs vam anar amb aquesta gent i els vam dir que volíem crear aquesta empresa, que no volíem pagar impostos. Vam documentar tota aquesta reunió amb càmera oculta, i és l'àudio que es pot escoltar aquí, i a més tenim tota la documentació de l'empresa que vam crear. Aquesta empresa a nosaltres ens permet no pagar impostos a cap país del món amb els que treballem i a cap museu dels que ens contracti, no? El segon projecte, un projecte que vam fer en el Reina Sofia, que el que vam fer va ser aquesta mateixa empresa que ja teníem creada, donar-la a un col·lectiu d'activistes anticapitalistes que treballen a nivell europeu. Vam fer la donació, de manera que ara l'empresa ja no és nostra ni està el nostre nom, sinó que és seva. Aquesta empresa en ells els hi permet evadir impostos, però sobretot els hi permet secret bancari, o sigui que cap estat, ni cap banc central europeu, ni el que sigui, pugui tenir cap coneixement dels seus moviments. El tercer projecte d'aquesta mateixa sèrie, Arte Político Degenerado, es titula Les deudes del mecenes. És un projecte nou que hem fet aquí. Hem fet un concurs on es pot presentar qualsevol col·lectiu social o col·lectiu d'activistes en un premi per financiar alguna estratègia, algun mecanisme que garanteixi autonomia econòmica. La peculiaritat és que els diners d'aquest concurs, d'aquest premi, doncs, vindran d'empreses que el director del Santa Mònica i el director d'un centre de Bèlgica, del FLAC, s'estan reunint amb empreses megacapitalistes com les de l'IBEX 35 per demanar aquests recursos per financiar aquest projecte d'autonomia econòmica. L'últim projecte, ja, que és l'Oficina de Rescat Invertit, doncs és una oficina que reprodueix diferents estratègies d'enginyeria financera amb l'objectiu de recuperar diners dels que l'Estat i els bancs ens han robat sota l'excusa del rescat, no?, d'alguna manera. Llavors, hi ha moltes estratègies diferents, doncs tant per gent que està a punt de ser desnonada com per, si vols fer objecció fiscal, a la declaració d'Hisenda, per exemple, que ara és la temporada de la renta, ja vull contribuir, jo pago d'impostos, però només del que penso que aporta el comú. Esteu tots invitats a venir a l'Oficina de Rescat Invertit perquè us assessorin i d'aquesta manera poder ser coherents amb els nostres principis. I si algú no hi estem d'acord com l'Estat està utilitzant els nostres impostos, doncs redistribuir-ho nosaltres mateixos, autogestionant-nos i destinar-ho a que realment aporti el col·lectiu i el comú.